Avui us presento un llibre que he escrit jo mateixa, El nen de xocolata. És un llibre editat per Baula i és per nens i nenes de, posem que primer i segon de primària, per primers lectors. Els llibres, les històries surten d'idees que provenen de molts llocs diferents. Poden venir d'un record que tens, poden venir d'una conversa que sents, poden venir d'una notícia que llegeixes al diari. El diari proporciona moltes idees. Poden venir d'una imatge que veus, o poden venir, per exemple, d'un fet viscut, que no vol dir que la història sigui la que tu has viscut, sinó que la història parteix d'aquell fet concret viscut per tu. En el cas del nen de xocolata, la història parteix d'un fet viscut, i és que jo tinc un nen de xocolata, en Solomon, que és un dels meus nets, que té 7 anys ara i que va venir quan era molt petitó, quan tenia 6 mesos, d'Etiòpia. No és la primera vegada que escric un llibre per un net que ha vingut d'un altre lloc, perquè tinc una altra neta, que és cosina del Solomon, que és la Mariona, que té ara 12 anys i que va venir amb 2 mesos de Bolívia, per la qual ja vaig escriure un llibre, que és aquest, Busco una mare. Busco una mare és un llibre que explica una mica com els orígens de la Mariona i com l'estàvem esperant amb moltes ganes, i que també dona la possibilitat al final de la història de que la mare biològica i la mare adoptiva es donin les gràcies mútuament. És un llibre que a la Mariona li va ser molt útil, el va mirar moltíssimes vegades quan era petita i jo crec que d'alguna manera l'ajudava a entendre una mica o a explicar-se els seus orígens. Amb el Solomon m'ha passat el mateix. Unit al fet que ell va venir de fora i unit al fet que ja havia escrit un llibre per la Mariona, se'm va ocórrer que podia escriure-li aquest llibre en el Solomon. Així com el de la Mariona és per nens, per criatures molt petites, és per nens i nenes que encara no llegeixen, el d'en Solomon és per nens que ja han començat a aprendre a llegir. Jo me n'he adonat que els nens adoptats, quan tenen una certa edat, no sé, potser els 4 anys, passen un moment, un sotrac important, que és quan són realment conscients que no estan amb la seva família d'origen i què vol dir ser adoptats. Jo penso que és complicat de vegades per ells assimilar que no viuen amb la seva família d'origen i entendre per què viuen amb una altra família, però si se'ls explica com un acte d'amor, no sempre pot ser així, però sovint pots interpretar-ho així, com un acte d'amor de la família biològica i per altra banda com un acte d'amor absolut de la família adoptiva que l'està esperant, jo crec que això és una manera de poder explicar aquests orígens i que els visquin amb molta més serenitat. El nen de xocolata explica una història d'aquest estil, té unes il·lustracions molt, molt, molt boniques d'en Jordi Sunyer. Hi ha un ocell blau que juga un paper, és una part absolutament fantàstica de la història, perquè evidentment això no pot ser real, però aquest ocell blau ens ajuda a explicar els orígens del Solomon.